Les granotes punta de fletxa. Hi havia una vegada un grup de torongos que, descansant al costat d'un camí, van veure arribar unes granotes puntes de fletxa, que no les van deixar avançar. El cap d'ells es va dir que no podien passar. Llavors, elles li van demanar de genolls. El cap dels torongos, rient, els va dir que si portaven molts de guajes, llavors passarien. Elles, deixant les arrels que portaven per curar els seus malalts, van buscar la fruita. Encara que estaven cansades, van pujar a la palmera, des d'on van caure algunes, però van arrencar molts penjolls amb fruits. Els de torongos, després de rebre el que van demanar, no les van deixar passar. En aquell moment, les granotes enfurismades van provocar una gran pluja i els grans animals van buscar atrapar-les. De sobte, elles saltant, els van llançar líquid als seus ulls, deixant-los sense poder veure. Quan van recuperar la vista, les granotetes hi eren sobre flors aquàtiques, al centre de la llacuna negra. En arribar, elles els van convidar: «Vinga, passeu sense demanar permís». I el cap dels torongos es va submergir, però no va avançar, perquè el riu era com una cola que no li va deixar moure. Els altres, tirant de la cua, el van treure adolorit, mentre les granotes, canviant de colors, ballaven.